Benvinguts al canal Plemi i a veure, començarem la meva primera partida. A veure. Va, quin mapa tocarà? Vamos, Spingo Round! Bueno, a veure què faig. Va, jo vull fer un rècord mundial, A veure... Doble salt al principi, doble salt... Ui! Ui. Doble salt... Va, vaig primer, tia. Bueno, salt, doble salt... Va, ja m'he passat tota aquesta zona. Ara ve el protip, no? Sí, faig? Sí, vamos, protip. Vamos, sí, classifico. Va, segona ronda, a veure què toca de mapa, perquè... Va, que ja toqui el mapa, va. Va, com tarda això. Va. A veure què toca, tio. ¡Jungle Roll! ¡Sí! ¡Vamos, Jungle Roll! ¡Vamos! A veure... Ja l'he pifiada, tio, en sèrio. Ah, es pot anar per allà? Ai, heu vist aquell que anava per l'herba? Ho heu vist? Ah, que rata que és el mapa! M'ha desaparegut aquella cosa. Ah! Va. Tio, no em surt el protip. A veure. Últimament tothom es tria l'esquin del pavo. Jo no ho entenc, si és una skin legendària com qualsevol. Buah. Mira, protip? Sí, protip. Un altre protip? Sí, protip. Protip? Sí, protip. A veure. Va. Buah, classifico el primer, Protip? Sí, protip. Va, GG. Volta i classificado. L'Avalan! Vamos, l'Avalan! A veure... Buah, aquí la gent... Bueno, us vull avisar que això que estic fent, vull dir, són retalls dels mapes que m'han sortit més bé, Però a veure. Ui! Ui. Va, el drac ja s'ha eliminat. Uac! Heu vist aquest? Quasi se mata, Buah, ja hi ha 2 eliminats i això ja es torna una miqueta mogut, Va, tio. Aquell mag és bo, però... Ah, que és... Mira aquell... Que burra, fent doble salt allà. Va, 5 eliminats ja. Ui. Ai! No! Ui. No! Uala! Uah, bro! Quina sabata que ha hagut de fer! Uah! Això és un bug, no? Perquè això no passa normalment. Ostres, postres. Mira, estic aquí dalt. Que per aquí una plata... Ui, 6 eliminats! Ah! Ui. Ai! No! Va! Espero, que us hagi agradat aquest vídeo. Ja faré un altre vídeo quan guanyi una corona. Perquè, por Dios, això...